les manifestacions del president Mas, que ha fet aquest matí, creiem que incideixen novament en uns sacrificis a les persones que ja els han estat patint durant aquests últims any i mig que portem de retallades. Creiem que és incidir novament en una retallada tant de condicions laborals com d'empleats públics que l'administració catalana no pot suportar. Considerem des de la UGT que reiterar les mesures ja fetes amb els mateixos sectors és absolutament inacceptable. D'altra banda, veiem aquí que el senyor Mas improvisa una reforma fiscal, express també, i és una reforma fiscal que des de la UGT no compartim, perquè és una reforma fiscal que entenem que és regressiva. És a dir, es carrega sobre les classes treballadores. Sempre acabem pagant els mateixos i aquí la UGT no hi està d'acord. Estaríem per una reforma fiscal progressiva que carregués sobre les classes més benestants, sobre els grans patrimonis, sobre les rentes més altes. Amb això sí que consideraríem que seria oportú i necessari i permetria el manteniment d'uns serveis públics dignes que mereix la població de Catalunya.